4 de cada 10 persones aturades al Vallès Occidental no reben cap tipus de prestació. Són més de 47.000 desocupats que no cobren res. Amb tot, el nivell de cobertura augmenta en gairebé 5 punts respecte al desembre del 2018, segons l'informe de l'Observatori del Vallès Occidental. Avui, 1 d'octubre, fa 2 anys del referèndum unilateral, efemèride marcada per la imminència de la sentència del Tribunal Suprem sobre el procés. En aquests 2 anys del conflicte que va originar aquell 1 d'octubre, continua latent. El segon aniversari coincideix amb l'empresonament de 7 membres dels CDR acusats de terrorisme i la imminent sentència del Tribunal Suprem sobre el procés. A Terrassa hi ha convocada una concentració a les 8 del vespre al Raval de Montserrat per commemorar els 2 anys d'aquest 1 d'octubre. Ja es pot consultar el cens electoral per a les eleccions generals del 10 de novembre. La consulta es pot fer de manera presencial, per telèfon o per internet durant una setmana. L'Ajuntament de Terrassa recorda que és imprescindible figurar el cens electoral per poder votar. Bona tarda. Tot i la bona evolució del mercat laboral dels últims anys, el cert és que a la nostra comarca hi ha 4 de cada 10 persones desocupades que no tenen cap ingrés en forma de prestació, és a dir, que no cobren res. Ho diu un informe del Consell Comarcal del Vallès Occidental. El 41,1% de les 19.549 persones aturades al Vallès Occidental no reben cap tipus de prestació, és a dir, unes 47.588 persones que no cobren res. Amb tot, el nivell de cobertura augmenta en gairebé 5 punts respecte al desembre del 2018 i se situa en el 58,9%, una cobertura que per primer cop des del 2014 sobrepassa el 55%. Així es desprèn de l'informe de prestacions per desocupació del primer semestre del 2019, que publica l'Observatori del Vallès Occidental. També s'ha fet públic el flash socioeconòmic del segon trimestre d'aquest any, que analitza la situació i tendències recents de l'estructura econòmica i dels principals indicadors del mercat de treball. En aquest informe s'obre un parèntesi en la dinàmica de recuperació dels principals indicadors iniciada ara fa 5 anys. Tot i la recuperació del 94% dels llocs de treball perduts entre el 2018 i el 2013. En els llocs de treball, el segon trimestre tanca amb un balanç desfavorable respecte al primer trimestre de l'any, amb 721 treballadors i 26 empreses menys. És a dir, que s'han destruït 392 llocs de treball. Tot i això, els autònoms registren un augment de 329 persones. Tot i que el segon trimestre va tancar amb una reducció de l'atur, la incidència continua sent superior en la població activa major de 45 anys, on predomina l'atur de llarga durada. Interanualment s'han formalitzat uns 7.000 contractes menys, una reducció de més de l'11%. Aquesta reducció afecta més als contractes indefinits, que fa augmentar en un punt la temporalitat dels contractes signats, i arriben al 85,8% contractes temporals durant el segon trimestre del 2019. Canviem de tema. Avui fa 2 anys del referèndum unilateral de l'1 d'octubre, efemèride marcada per la imminència de la sentència del Tribunal Suprem sobre el procés. Per recordar aquesta data, a les 7 d'aquesta tarda hi ha convocada per l'ANC una manifestació a Barcelona, mentre que a Terrassa es farà una concentració al Raval de Montserrat. Recordem, però, amb el nostre company Marc Casulleres, com es va viure a Terrassa aquell 1 d'octubre de 2017. A Terrassa, segons xifres de la Generalitat, més de 60.000 persones van votar en el referèndum de l'1 d'octubre fa tot just 2 anys. Va ser una jornada llarga i semblant a molts altres municipis. L'arribada de matinada i d'amagat de les urnes, la visita dels Mossos als centres de votació, problemes informàtics a primera hora del matí i cues, moltes cues de votants. A Terrassa, però, no hi va haver càrregues policials. 2 dels votants terrassencs eren membres del govern català. Josep Rull, aleshores conseller de Territori i avui a la presó, i Lluís Puig, conseller de Cultura el 2017 i que pocs dies després va marxar a Bèlgica al·ludint la justícia espanyola. És una onada d'il·lusió, d'esperança, de democràcia. El que s'està fent avui és històric, és excepcional. Les urnes mai no separen, les urnes sempre uneixen. 40 anys després es veu, es donem una imatge a tot el món d'una regressió democràtica reprimint el dret a votar, el dret de llibertat d'expressió, a cops de porra, trencant vidres i provocant aldarulls per part d'aquests que es diuen constitucionalistes.
Tots dos exemplifiquen el devenir d'aquell govern encapçalat per Puigdemont. El va substituir l'executiu de Quim Torra, sorgit de les eleccions convocades poc després per Mariano Rajoy i l'aplicació del 155. En aquests dos anys, el conflicte que va originar aquell 1 d'octubre segueix latent. El segon aniversari coincideix amb l'empresonament de 7 membres del CDR, acusats de terrorisme i la imminent sentència del Tribunal Suprem sobre el procés. A Terrassa hi ha convocada una concentració a les 8 del vespre al Raval de Montserrat per commemorar els dos anys de l'1 d'octubre. De fet, és tot Catalunya la que recorda avui l'efemèride de l'1 d'octubre de 2017, dos anys del referèndum d'independència anul·lat pel Tribunal Constitucional, que va esdevenir un dia històric per al país. Des de Sant Cugat del Vallès, recordem com es va viure aquella jornada en aquesta població vallesana. Sant Cugat va despertar l'1 d'octubre de 2017 a punt per celebrar el referèndum d'independència de Catalunya, amb urnes als 28 col·legis electorals. La persistència i la tranquil·litat van ser el punt de llança dels santcugatencs aquell dia davant la incertesa d'una possible intervenció de la Guàrdia Civil que mai no va arribar a donar-se a la ciutat. L'organització dels ocupants i les llargues cues per votar van marcar la jornada en què també va estar present una delegació internacional. A primera hora, la Generalitat anunciava el cens universal per possibilitat que la ciutadania pogués votar en qualsevol lloc gràcies al cens electrònic. El web, però, va ser intervingut una hora més tard i els problemes telemàtics obligaven els responsables de les meses a continuar les votacions amb el sistema manual. Des de primera hora de la tarda, un centenar de persones protegia les instal·lacions a cadascun dels 28 col·legis electorals de Sant Cugat, una persistència que va viure moments intensos, com els cordons humans i el suport que van fer els bombers, que van arribar a diversos col·legis entre els aplaudiments ciutadans. Els rumors de l'actuació de la Guàrdia Civil van estar presents al llarg de tota la jornada i van portar els ciutadans a dissenyar plans per evacuar les urnes que finalment no van ser necessaris. A la nit, la plaça d'Octavià es va omplir de gom a gom per viure el recompte de vots del referèndum invalidat pel Tribunal Constitucional. La cita va donar el tret de sortida a les 9 del vespre i els santcugatencs es van aplegar davant una pantalla gegant instal·lada per l'Assemblea Nacional Catalana. Pel que fa als resultats, un 88,43% de les persones que va votar a Sant Cugat van donar suport al sí en el referèndum sobre la independència de Catalunya, segons dades de l'Ajuntament. Per contra, el no va obtenir un 7,6%, mentre que els vots nuls van ser de l'1,03% i els blancs un 2,95%. A la ciutat, la participació va ser del 56,4%, un càlcul elaborat a partir del cens santcugatenc que no va tenir en compte els moments en què el vot va ser universal. Dues entitats terrassenques han participat aquesta passada nit en la il·luminació de 131 agulles del massís de Montserrat, una per cada president de la Generalitat. L'acte Llum i Llibertat coincideix amb el segon aniversari del referèndum de l'1 d'octubre. Els Minyons de Terrassa han escalat l'agulla Gorra Frígia a 1.153 metres sobre el nivell del mar. Allà una vintena de membres de la colla han aixecat un pilar de 4. La seva llum estava dedicada a Rafael de Pinyana, 114è president entre 1695 i 1698. D'altra banda, el centre excursionista ha escalat la Gorra Marinera entre les ermites de Sant Joan i Santa Magdalena. El seu farell homenatjava García Gil de Manrique, 92è president de la Generalitat, que va ocupar el càrrec poc abans de la Guerra dels Segadors. L'encesa dels 131 farells per reclamar llibertat ha estat organitzada per Artistes per la República, la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya i l'ANC amb la col·laboració d'Òmnium Cultural. Ja es pot consultar el cens electoral per a les eleccions generals del 10 de novembre. La consulta es pot fer de forma presencial, per telèfon o per internet durant una setmana. L'Ajuntament de Terrassa recorda que és imprescindible figurar el cens electoral per poder votar. Dimarts passat es van convocar oficialment les eleccions a les Corts Espanyoles del 10 de novembre. Es faran 196 dies després de les anteriors, un cop fracassat l'intent de Pedro Sánchez de formar govern. Fins dilluns que ve, dia 7, es pot consultar el cens electoral de Terrassa. Figurar-hi és imprescindible per poder exercir el dret a vot. Per això es recomana fer aquesta comprovació, especialment les persones que podran votar per primera vegada i les que hagin canviat de domicili recentment. La consulta es pot fer per internet des del web municipal i també de manera presencial a les oficines d'atenció ciutadana. En aquest cas, es recomana demanar abans cita prèvia també a través del portal terrassa.cat o trucant al 010. El 15 d'octubre, el Butlletí Oficial de l'Estat
proclamarà les candidatures de cada circumscripció. La campanya electoral començarà a la mitjanit de l'1 de novembre, la nit de la Castanyada. Serà més curta de l'habitual, de només 8 dies, en tractar-se d'una repetició electoral. Junts per Terrassa proposa un pacte de ciutat per exigir que el projecte del quart cinturó arribi fins a Sabadell. La formació vol que el signi l'Ajuntament, però també els agents econòmics i els sindicats. Diuen que seria una bona oportunitat històrica de creixement. Junts per Terrassa insisteix que cal un front comú terrassenc per reivindicar que la B40 continuï fins a la Ronda Oest de Sabadell i no acabi com ara amb una rotonda a Can Roca. La formació no va aconseguir que la Junta de Portaveus signés la setmana passada una declaració institucional demanant a l'Estat que accelerés el tram fins a l'altra capital de la comarca. Només hi va donar suport l'oposició. Esquerra la veia interessada, tot per Terrassa inoportuna, perquè ja formava part de l'agenda de la recent creada Comissió Bilateral Ajuntament-Generalitat. Però Junts per Terrassa no tira la tovallola. Creu que una posició comuna donaria més força a l'alcalde Jordi Ballart en la seva reivindicació. Per això proposa un pacte de ciutat entre l'Ajuntament, els agents econòmics i els sindicats. A nivell polític, diu, hi ha força consens, 22 de 27 regidors, tot i que confia que Esquerra es pugui acabar sentint còmode amb el redactat. El nom de la via, B40, Quart Cinturó o Ronda del Vallès, afegeix, no ha de ser el més important. Junts per Terrassa convida Sabadell a fer un pacte de ciutat semblant. Podem distreure el personal, podem distreure els ciutadans de Terrassa parlant de conceptes que sonen molt macos, com una ronda, perquè no s'acabi la rotonda de Can Roca, el que és el tram Abrera-Terrassa, però el que realment hem de dir i hem de posar-li nom és que el que volem és perllongar el que tenim fins ara, fins a aquesta rotonda, fins a Sabadell. Entenc que serà amb la mateixa amplada, entenc que serà amb el mateix material i, per tant, diguem-li el nom que vulguem. Miquel Samper considera que la prolongació del quart cinturó fins a Sabadell d'uns 6 quilòmetres de recorregut suposaria per Terrassa una oportunitat històrica de creixement econòmic. Proposa la contractació d'un professional extern que faci un estudi de l'impacte ambiental. El president del grup de Junts per Terrassa veu compatible la prolongació de la B40 fins a la Ronda Oest de Sabadell amb el projecte de la via cívica de la Nacional 150. Us parlem d'un singular i nou restaurant del campus de la Universitat Politècnica de Catalunya que està gestionat per la Fundació Formació i Treball. Té una particularitat especial. La característica principal d'aquest local és que els diners, els bitllets i les monedes, no tenen cap mena de validesa. Dins és el nom del nou restaurant del campus de la UPC. Està gestionat des d'aquest setembre per la Fundació Formació i Treball. L'entitat té seu a Sant Adrià del Besòs i des de fa 6 anys va apostar per l'hostaleria com a sortida laboral per a les persones en risc d'exclusió social. Persones que provenien d'altres sectors i que amb la crisi no trobaven feina, joves que buscaven la primera ocupació, o aturats majors de 45 anys o de llarga durada. Després de l'escola de formació per a cuiners i cambrers, van decidir anar una mica més enllà i generar a ells mateixos ocupació. Així, ja gestionen alguns bars al campus Besòs. Aquest local de Terrassa representa la primera expansió pel territori de la Fundació i 5 persones hi treballen. És una dinàmica de treball bastant senzilla que pels nostres alumnes, doncs, bueno, els genera aquesta seguretat perquè no són tampoc elaboracions molt complicades, és un menú diari, uns entrepans, però permet continuar formant-se amb contractes d'inserció i tenir més capacitació per sortir al mercat laboral. La característica principal d'aquest local de 2 plantes i Terrassa és que els diners, els bitllets i les monedes no tenen cap mena de validesa. La gent molt jove i les noves tecnologies van de la mà, llavors nosaltres també ens havíem de posar al dia amb aquest aspecte, no? És una manera per agilitzar les cues i intentar també que nosaltres no toquem els diners. No hi ha quadre de caixa, no falten mai diners, és molt còmode i molt pràctic, sobretot quan hi ha una distància tan gran des de la seu fins aquí. Dins ofereix esmorzars, menús diaris, tapes i servei de catering per a empreses i particulars. Està obert de dilluns a divendres de 8:15 del matí a les 6 de la tarda. Menys denúncies per delictes contra la llibertat sexual a Sant Cugat durant el primer semestre del 2019.
Així ho demostren les dades dels Mossos d'Esquadra, que recomanen sempre denunciar. Sant Cugat ha registrat durant el primer semestre del 2019 un total de 10 denúncies per delictes sexuals. La xifra suposa una reducció del 23% respecte al mateix període de l'any anterior, tot i que es tracta de delictes que no sempre es denuncien, com recomanen els Mossos d'Esquadra. De la desena de denúncies, 5 van ser per abús sexual i 5 per agressió sexual, dues d'elles amb penetració. Hem de dir que hem tingut una reducció d'un 23% en aquest primer semestre, hem passat de 13 fets a 10 en el 2019, i concretament en l'apartat d'agressions sexuals hem reduït un 17%. Hem passat de 6 fets a 5 fets. També cal dir que dintre d'aquests fets hi ha alguns que s'han produït dintre de l'àmbit de la parella, i també recordareu que a principi del 2019 van tenir dues agressions sexuals a la zona d'oci de la carretera Rubí, que va comportar les detencions dels dos autors. Tot i així, durant aquests primers 6 mesos de l'any ja s'han registrat més del 70% de totes les denúncies del 2018, que es va tancar amb un total de 14 casos. Davant aquestes situacions, Mossos recomana sempre denunciar. De tenir la mort a tocar durant 4 anys de camí cap a Europa, a fundar una ONG per ensenyar informàtica a les aules de Ghana. L'Usman Umar ha presentat Viatge al País dels Blancs, un llibre on explica la història de la seva vida per tal d'impedir que altres persones morin fent el mateix camí que va fer ell per arribar allà on es pensava que trobaria el paradís. Usman Umar va néixer a Fiasso, un poblat de Ghana. La seva vida era feliç i senzilla fins que un dia va veure volar un avió. Des d'aquell moment va voler ser pilot, enginyer. La curiositat el va empènyer a travessar la porta del seu poblat, i així ho va fer. Amb només 12 anys va emprendre un viatge cap a Europa. Va creuar a peu al desert del Níger, va conèixer la seva pròpia pell al terrible món de les màfies i després de 4 anys va arribar en pastera a Espanya. Què vol dir estar abandonat al mig del desert amb només 5 litres d'aigua durant 3 setmanes? L'únic que us puc dir és que l'infern existeix. I l'infern està al desert, al camí de cap a Europa, al mar, etc, etc. Després de l'estada en un centre d'internament d'estrangers, l'Usman va arribar als carrers de Barcelona. Allà la sort li va canviar quan va conèixer una família de Valldoreix que el va acabar acollint a casa seva. A dia d'avui ha estudiat una carrera i ha fet un màster. A més, és el fundador de l'ONG Nasco Feeding Minds, dedicada a ensenyar informàtica a les escoles de Ghana. La seva història, que com ell mateix diu, també és la història de milers i milers de companys i companyes, la podreu trobar en el seu llibre Viatge al País dels Blancs. Neix al barri de la Maurina i també per a tot Terrassa la nova associació d'atenció a les capacitats diverses d'Aus Vallès. La nova entitat treballa per a la integració de les persones amb diversitat funcional, també en el temps d'oci i lleure, així com en l'atenció a les seves famílies. Dissabte se'n va fer la presentació oficial a la plaça de l'Assemblea de Catalunya. L'acte va comptar amb tot tipus de tallers adaptats amb la col·laboració de diferents entitats del barri i grups d'animació de cultura popular. Daus Vallès també assessora aquelles persones que, a causa de diferents problemes de salut, necessiten atenció i recursos especialitzats per a l'educació i pel creixement personal dels seus fills. Un nom propi per obrir aquest bloc dedicat als esports, el del terrassenc Dani Olmo, és un dels jugadors nominats a la 8a Gala de les Estrelles, certamen que tindrà lloc el dilluns 14 d'octubre, després que la Federació Catalana hagi fet pública la llista de candidats en les diferents categories. El futbolista del Dinamo de Zagreb opta el premi en l'apartat de jugador amb més projecció, conjuntament amb Adrià Pedrosa, del Reial Club Deportiu Espanyol, i el matadaparenc Riqui Puig, del Futbol Club Barcelona. El jurat donarà a conèixer els guanyadors el proper dimarts 8 d'octubre. En la categoria de millor jugador hi opten Gerard Piqué, del Barça, Marc Roca, de l'Espanyol, i Marc Bartra, del Betis. I com a millor jugadora, les escollides són les blaugranes Alexia Putelles i Aitana Bonmatí, i la blanquiblava Berta Pujades, actualment a les files del València femení.
ponen el control, eso es. Me separo del contrario y el control orientado, eso es. Per cert, que l'equip femení del Terrassa Futbol Club continua sense conèixer la victòria en la present competició oficial. 3 de 3. 3 partits jugats i 3 perduts. En el darrer no va mereixer però perdre contra el Mallorca pel resultat d'1-2. El Terrassa segueix sense puntuar a la primera nacional femenina. Diumenge va perdre 1-2 contra el Mallorca Top Futbol, equip que fins a aquesta jornada tampoc havia sumat cap punt. Després de la derrota, les de Víctor Vera ocupen l'últim lloc de la classificació. Un mal inici, la falta de punteria i la mala sort van hipotecar les opcions de triomf del Terrassa, i és que les vermelles van encaixar els dos gols a l'inici. El 0-1 en el minut 2, quan Ingrid Klepo-Vangen va superar Andrea Santaolària en un xut en el qual la portera local podia haver fet més. I 5 minuts després, la davantera balear va tornar a repetir quan a la sortida d'un córner va rematar sola de cap al segon pal. Tot i el 0-2, el Terrassa no va llençar la tovallola i va mereixer marxar al descans amb algun gol. Les dues accions més clares les van tenir Laura Marcet, però el travesser va repel·lir la pilota, i Ainhoa Plaza, poc encertada en el refús de la portera del Mallorca en un xut de Marcet. En el segon temps, les aproximacions locals van ser constants, però de nou el pal es va creuar en el seu camí. Marcet primer i de nou Plaza van maleir la mala sort que estava tenint el seu equip. Al final, però, es faria justícia a la insistència en atac de les agarenques i en el minut 67 Plaza retallaria distàncies. Fins al final, el Terrassa va disposar d'ocasions per almenys salvar un punt, però la falta d'encert i la portera visitant van impedir l'empat. Quan perds i de la manera que perdem, doncs, lògicament estem molt tristos, molt decebuts, creiem que no ens mereixem perdre, però perdem. Per tant, vol dir que hem de mirar a veure quina cosa hem de fer diferent, estem intentant fer coses diferents, però no acabem d'arrencar. Les noies estan tenint molt mala fortuna perquè estem arribant moltes vegades, estem trepitjant molta àrea, però no estem acabant de finalitzar, i elles la primera que tenen ens la marquen, la segona que tenen ens la marquen, i aleshores en aquestes categories és molt difícil poder remuntar un partit que comences perdent 2-0 al minut 15. La propera jornada el conjunt de Vera es desplaçarà fins a Sant Joan d'Espí per enfrontar-se al Levante Les Planes. L'handbol Terrassa va debutar amb derrota la primera jornada de la Lliga Catalana d'Handbol. L'equip que entrena aquest any, Xavi Font, va perdre diumenge per 34 contra el Gavà, partit que es va poder seguir per la plataforma Xala de la xarxa. Els agarencs van anar tot el partit per darrere en el marcador, amb desavantatges de 3 i 4 gols per la falta d'intensitat defensiva. En atac, en canvi, Jairo Gómez va portar les regnes del quadre local, ja que va marcar 10 gols. El descans es va arribar amb 18-20 per al Gavà, tot i que el Terrassa va tenir una bona oportunitat per guanyar. A 7 minuts per al final va aconseguir empatar a 30, però un parcial final de 0-4 el va condemnar. Diumenge, el conjunt de Font visitarà el KH7 Granollers C. Per Marc López, el llançament de Marc López. Que pot valer. Or d'ara, als darrers 8 minuts. Cristian, el llançament. El Centre Parroquial de la Santa Creu ha començat aquest dissabte els actes per commemorar el 25è aniversari de la seva associació d'amics. Ho ha fet amb una festa amb diversos grups de cultura popular, coincidint amb la tercera diada d'entitats del districte 5è. L'Associació d'Amics del Centre Parroquial de la Santa Creu treballa pel foment de la cultura i la cohesió social, oferint espais i impulsant diversos projectes solidaris. Gràcies a això, diversos grups poden tirar endavant diferents iniciatives que cada temporada conformen una programació estable d'activitats amb dansa, ioga, dibuix, música i teatre. Can Roca va organitzar dissabte diverses activitats i tallers infantils en la celebració de la Festa Major del Barri. Aquesta jornada festiva, celebrada al Parc de les Nacions, es va haver de suspendre l'anterior cap de setmana per la previsió de pluja.
Els actes van començar amb els trabucaires de Terrassa, que van despertar tot el barri. Després va ser el torn per a les nombroses atraccions infantils, entre elles un toro mecànic, inflables, tallers de maquillatge i actuacions musicals. Una botifarrada popular va posar el punt i final a la festa en aquest barri de Terrassa, el barri de Can Roc. Un balai ben gros, com si ens haguéssim despertat d'una migdiada. Tant per la nostra boca, a veure com badallem així. Oh. Doncs ho deixem aquí. Gràcies per l'atenció prestada durant tota aquesta estona. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Que vagi bé. Bona tarda.